el partit una altra vegada és la mateixa pel·lícula que Pamplona. Requeria paciència, requeria defensar amb la pilota, jugar a camp contrari, perdem pilotes molt tontes, molt tontes. Hem de ser autocrítics, hem de ser molt autocrítics, perquè ja són errors nostres. Pot ser mala sort un dia, sí, però ja són errors nostres. Al final anem reculant, evidentment l'expulsió ens merma molt, però ja abans s'ha de sentenciar el partit. Dominem molt el partit, però hem de generar més coses. Hem d'arribar més a l'atac, hem d'arribar més gent a l'àrea, hem d'atacar més espais, hem de fer moltes més coses per guanyar el partit. És un partit per fer el 0-2 i sentenciar-lo. I són errors nostres, errors nostres. Hem de fer autocrítica. Si volem créixer, hem de créixer, evidentment, a partir d'allà. Però són coses que les hem entrenat, que les hem preparat bé i ens està costant fer-les. Bé, avui emprenyats, perquè contrariats, perquè perdem dos punts vitals per nosaltres. I bé, al final l'expulsió ens merma molt, és una evidència. L'expulsió marca el devenir del partit, és claríssim. Però són errors nostres, insisteixo, són errors nostres. Potser també la falta d'inexperiència, amb jugadors molt joves. Però és moment de mantenir la pilota, de circular-la, de tenir paciència. I ens costa, ens està costant.